La incontinència urinària és la pèrdua involuntària d'orina a causa d'una manca de control de la bufeta, que ocasiona un degoteig accidental. Es pot produir de manera ocasional, per exemple, al tossir o esternudar, o de manera permanent. És aleshores quan es produeix una necessitat sobtada d'orinar i no és possible controlar-la. Les pèrdues d'orina poden variar des de petites a grans quantitats. La incontinència afecta un nombre important de persones, uns 6,5 milions de persones a nivell estatal. Però continua sent un tema tabú, del que no solem parlar. Les causes són diverses. Estil de vida. Hi ha determinades begudes, aliments o medicaments que tenen una funció diurètica, és a dir, estimulen la bufeta i la freqüència amb la qual orinem. Entre ells podem destacar l'alcohol, la cafeïna, les begudes carbonatades, els menjars picants o molt especiats, els medicaments per a la pressió arterial, els sedants o els relaxants musculars. Malalties com la infecció de les vies urinàries, que irrita la bufeta, provocant la necessitat d'orinar constantment i alguns cops incontinència. Una altra malaltia que pot causar incontinència és el restrenyiment, ja que l'estimulació del recte pot activar els nervis de la bufeta augmentant la freqüència urinària. Problemes o canvis físics associats a l'edat. Canvis a la pròstata, alguns tipus de càncers i tumors i trastorns neurològics. Hi ha diversos tipus d'incontinència. D'esforç. Són les pèrdues que es produeixen quan la persona riu, corre, aixeca algun pes, estornuda o salta. Es deu a un debilitament del sòl pèlvic, que són els músculs situats a la base de la uretra, el conducte que permet la sortida de l'orina. En fer algun tipus d'esforç, l'abdomen pressiona la bufeta i el sòl pèlvic, a l'estat debilitat, li costa tancar-se i, per tant, es produeixen les pèrdues. Aquest debilitament es produeix per la pèrdua de to muscular i el procés d'envelliment. Aquest tipus d'incontinència afecta més a les dones. D'urgència. En aquest cas, es sent la necessitat d'orinar freqüentment i, a mesura que augmenten les ganes, no ho podem controlar i es produeixen les pèrdues amb buidatge parcial o complet de la bufeta. Afecta principalment a les persones grans i si es produeix en grans quantitats hem d'anar al metge per ser tractats. Mixta és la que es produeix quan es dona alhora la d'esforç i la d'urgència. Afecta més a les dones i normalment solen ser pèrdues lleus. No obstant, si en algun cas la pèrdua és més gran, és convenient consultar amb el metge. Per desbordament. Aquesta pèrdua s'atribueix a un estrenyiment de la uretra, que es bloqueja i es produeix una acumulació excessiva d'orina a la bufeta. La pressió que genera aquesta acumulació fa que l'orina s'escapi gota a gota. Afecta més els homes. Si bé és cert que la pèrdua és de petites quantitats, es produeix de forma contínua. Funcional. És aquella en què el sistema urinari funciona perfectament, però es produeix la incontinència per problemes de la mobilitat de la persona. Per exemple, per incapacitat física d'anar al bany quan es detecten les ganes d'anar-hi, o bé per l'estat cognitiu de la persona, que no li permet detectar la necessitat d'orinar. Afecta persones grans i especialment en aquelles en situació de dependència. És convenient que, davant d'aquests casos, es consulti amb un especialista perquè avaluï la persona i pauti el tractament corresponent. Hi ha una sèrie d'exercicis que es poden practicar per mirar a controlar la bufeta i endarrerir al màxim possible la incontinència. Cal consultar amb el metge els exercicis més adequats a fer. En primer lloc, relaxeu el sòl pèlvic. Per això, n'hi ha prou amb inclinar el tronc cap avall, sense doblegar els genolls, o bé estirar-se sobre una superfície dura, amb un coixí sota la pelvis i les cames sobre una cadira o tamboret. A continuació, heu de prémer i relaxar els músculs de la pelvis, que són els que feu servir per aturar el flux d'orina o retenir les flatulències. L'exercici consisteix a prémer o contraure aquests músculs. Mantingueu la tensió de 3 a 5 segons, després relaxeu-los i descanseu de 3 a 5 segons més. A mesura que vagi agafant pràctica, podrà augmentar el temps fins als 10 segons de tensió i descans. S'han de fer entre 10 i 20 repeticions. Inclou el cicle de tensió i distensió, 3 cops al dia. Els resultats no els veureu de manera immediata. Necessitareu de 4 a 8 setmanes d'exercicis diaris
per apreciar una millora. Tanmateix, hem de tenir en compte que aquests exercicis poden ser difícils d'explicar i realitzar per una persona en situació de dependència greu o amb un deteriorament cognitiu i o funcional molt avançat. En aquests casos, més que entrenament per mantenir la continència, té sentit aplicar una sèrie de consells per ajudar a conservar-la i evitar l'aparició de problemes com ara les irritacions a la pell. Així, en primer lloc, cal mantenir sempre la persona neta i seca. Per això, revisarem els absorbents amb freqüència i els canviarem sempre que sigui necessari. Heu de saber que a les farmàcies podeu trobar absorbents que incorporen un indicador d'humitat a la part exterior que ens avisa de la necessitat del canvi, facilitant-nos la feina. D'altra banda, és recomanable esperonar a la persona perquè urini per si mateixa al bany i mai li direm que ho faci sobre l'absorbent. És important establir una rutina en la que cada cert temps, una o dues hores, li preguntem si necessita anar al bany, l'animarem a fer-ho i l'acompanyarem al bany. L'objectiu és que es contingui el màxim possible, perquè així pugui identificar per si mateix les senyals del cos davant la necessitat d'evacuació i demani ajuda per anar al bany per ell mateix, si és que ho necessita. Vigileu en tot moment l'aparició d'irritacions a la pell i en el cas d'alguna alteració, parleu amb un professional perquè us pugui pautar el tractament oportú. Finalment, observeu el color i l'olor de l'orina, ja que pot ser indicatiu d'algun problema. Si noteu algun canvi que us cridi l'atenció, consulteu amb els professionals de referència. Els absorbents són dispositius d'un sol ús que serveixen per retenir i aïllar l'orina al seu interior i ajuden a mantenir la pell seca i protegida. Eviten que la roba de la persona es mulli i eviten també les males olors. Hi ha diferents tipus d'absorbents per utilitzar en funció de la necessitat de la persona. En qualsevol cas, ha de ser eficaç, còmode i fàcil de col·locar, discret i que protegeixi la pell de la persona per tal d'evitar irritacions. Els absorbents es poden classificar en funció de la seva capacitat d'absorció, compreses per a dones i absorbents masculins, per a pèrdues lleugeres entre 50 i 300 ml, absorbents de dia entre 600 i 900 ml, els de nit entre 900 i 1.200 ml i de supernit amb més de 1.200 ml. En funció de la forma i tipus de subjecció, es classifiquen en compreses femenines i absorbents per a pèrdues lleugeres. Es col·loquen amb tires adhesives i són ideals per a una incontinència inicial, bon estat cognitiu i mobilitat de la persona. Hi ha productes específics per a homes que s'adapten millor a la seva anatomia i, per tant, els permet una millor adaptació al producte. Rectangulars. S'ajusten amb malles elàstiques i són de talla única. Permeten una millor adaptació al cos i són ideals per a persones amb bon estat cognitiu i mobilitat amb estadis inicials d'incontinència urinària, però amb pèrdues superiors a les que podem solventar amb una compresa. Necessitarem recepta. Anatòmic. Són absorbents de talla única en forma anatòmica a la zona inguinal que en faciliten la seva col·locació. Es fixen mitjançant malles elàstiques i tenen barreres laterals que eviten les pèrdues i fugues. S'adapten millor i són discrets, aptes per nivells més avançats i greus d'incontinència. Necessiten d'un bon estat cognitiu de la persona i permeten la seva mobilitat. Fins i tot són aptes per persones amb cadires de rodes. Necessitarem recepta. Elàstics. Són els absorbents que es subjecten amb tires autoadhesives i tenen bona adaptació al cos. Tenen barreres laterals per evitar fugues, aptes per a persones en situació de dependència i o persones que fan vida al llit o en cadira de rodes. També per a persones amb volants nocturnes. Estan dissenyats perquè els col·loqui el cuidador. Necessitarem de recepta. Pants. Són calces bolquer que es col·loquen com la roba interior, disposen de barreres antifugues, són aptes per a persones independents i amb volants, ja que se'ls col·loquen ells mateixos. A més, es poden recomanar per a persones amb algun tipus de demència que tendeixen a retirar-se un altre tipus d'absorbents o en rebutgen el seu ús. Triareu el bolquer en funció de l'estat cognitiu i funcional i o de mobilitat de la persona i el nivell de pèrdues d'orina. Per triar la talla del bolquer, cal mesurar la cintura i el maluc de la persona per assegurar-nos que sigui la correcta i evitar fugues. Petita, generalment fins a la talla 36.
S'adapten a cintures entre 50 i 80 cm i malucs entre 60 i 90 cm. Mitjana, entre la talla 36 i la 52. S'adapten a cintures entre 80 i 125 cm i malucs entre 90 i 135 cm. Gran, a partir de la talla 46. S'adapten a cintures entre 100 i 140 cm i malucs entre 110 i 150 cm. A continuació, explicarem els passos que hem de seguir per tal de fer un canvi d'absorbent de manera adequada que garanteixi la seguretat i la higiene tant de la persona cuidada com del cuidador. En primer lloc, veurem com fer el canvi en persones enllitades. En primer lloc, comença rentant-te les mans amb aigua i sabó o algun tipus de desinfectant. En segon lloc, prepara tot el material necessari per treballar de manera més segura i eficaç. Recorda que necessitaràs un absorbent net, tovalloletes netejadores, crema protectora amb òxid de zinc i una bossa d'escombraries per llençar l'absorbent brut. És important que expliquis tot el que fas a la persona que tens, per evitar la seva sorpresa i buscar sempre la seva col·laboració. En tercer lloc, retira l'absorbent usat. Per a fer-ho, l'has d'obrir i col·locar les etiquetes adhesives cap a dintre, les ales del bolquer sota la persona i vés enrotllant la part delantera entre les cames. En quart lloc, situa la persona de costat, en posició de decúbit lateral, i acaba de retirar l'absorbent. En cinquè lloc, neteja la zona genital. En sisè lloc, comprova que no hi hagi vermellors ni irritacions a la zona on hi havia el bolquer. I en setè lloc, col·loca el nou absorbent. Abans de posar-lo, estira'l perquè adopti la forma correcta i evita les sacsejades brusques. Activa les barreres antifugues, és a dir, doblega el bolquer en forma de vaixell perquè les barreres s'aixequin automàticament. Mantén a la persona en la posició de decúbit lateral i col·loca el bolquer entre les cames de la persona des de davant cap endarrere i alinea la part davantera amb la posterior. Finalment, obre les ales de la part posterior i passen una per sota de la persona i centra el bolquer amb la columna. Gira la persona i centra la part delantera. Col·loca les etiquetes fins que quedi tot perfectament lligat i col·locat. Per últim, us explicarem com col·locar el bolquer de peu dret. En primer lloc, comença rentant-te les mans amb aigua i sabó o algun tipus de desinfectant. En segon lloc, prepara tot el material necessari per treballar de manera més segura i eficaç. Recorda que necessitaràs un absorbent net, tovalloleta netejadora, crema protectora amb òxid de zinc i una bossa d'escombraries per llençar l'absorbent brut. És important que expliquis tot el que fas a la persona que tens per evitar la seva sorpresa i buscar sempre la seva col·laboració. En tercer lloc, recolza la persona en una superfície estable i retira l'absorbent usat. Per fer-ho, has d'obrir-lo, col·locar les etiquetes adhesives cap endins i retirar-lo amb cura d'endavant cap enrere. En quart lloc, neteja la zona genital. En cinquè lloc, comprova que no hi hagi vermellors ni irritacions a la zona on hi havia el bolquer. I en sisè lloc, col·loca el nou absorbent. Abans de posar-lo, estira'l perquè adopti la forma correcta i evita les sacsejades brusques. Activa les barreres antifugues, és a dir, doblega el bolquer com si fos un vaixell, de manera que les barreres s'aixequin automàticament. Col·loca el bolquer de davant cap endarrere i alinea'l amb la cintura i el maluc, fins que quedin a la mateixa alçada. Centra l'absorbent i ajusta les tires adhesives. Per més informació i si tens qualsevol dubte, pots contactar amb nosaltres a través de la nostra pàgina web o del nostre correu electrònic.